Som-hi, fiquem el bicarbonat. Estàs content? Vale, espera. Ara, què ens falta en el vinagre? Afegir què? El sabó. Vale. Espera, Aleix? Espera. Vale, som-hi. Daniel? Molt bé. Vale, ara, Aleix, ja pots ficar el bicarbonat. A poc, eh? Vale. I ara què ens falta, Omar? Va salir mucha. Va salir. Uala! Ja està. Vinga, a veure. Sí? Suficient? Vale. A veure, primer en posem aquí, a dins. Vale, ara tenim el bicarbonat. Què falta ara? Roser, el sabó el tenim a dins del vinagre. Falta això. A poc, a dins. Amb paciència. Hola! Mira el volcà! A veure. Vinga, Neila, som-hi. Una mica. Vale, som-hi, Neila. Molt bé. Vale, ara, Dani, què hem de fer amb el bicarbonat? Vale, a poc. Neila, ho té el Dani. A poc, eh? Que entri a dins. No passa res si cau. Neila, cariño. Está espotando con el azúcar. No es azúcar. Vés-te preparant, Brian? Molt bé, Dani. Que bé. Vale, prepareu-vos. Uala! El sabó. Vale, vinga. Vale, candela. A veure, comencem ficant, vale, Àngel, sí, el bicarbonat. A poc, eh? A poc, vale. Vale, Ares. Agafem el vinagre amb el sabó i el... Ares, Àngel. Ai. Som-hi. A veure, atenció, eh? Una miqueta més ràpid, Ares. Se parece a una cerveza. Uala! Es un volcán. Som-hi, Barà. A poc. Molt bé, Barà. Vale, Barà, què fem amb el got, Barà? La passem a la canel.
A la Mariamma. Vinga, passem-li el got a la Mariamma. El got, només el got. Mariana, només el pot. Ara, ja està bé. Vale, Àngel, què fem amb el sabó? A qui li donem? A l'Abril. Vinga, Abril. Veure. No, ese no. Fiquem el sabó on? Aquest no. En el vinagre. Ana Brigra no està ahí. Sí que està allà, el vinagre. Vale, ara. Comencem amb el bicarbonat. Mariamma, som-hi, fica el bicarbonat a dins del volcà. Mariamma, som-hi. A poc, Vale. Ara el vinagre, allà dent, amb el sabó. A veure. Està calentant-se. Molt bé.